L'associació de Terrassa Harawi enceta una campanya de difusió i conscienciació sobre la situació que s'està vivint al Sàhara Occidental, després que el Marroc hagi trencat l'alto el foc, acordat als anys 90, a la franja del Guerguerat, al sud del país. La població ha estat atacada per l'exèrcit del Marroc mentre es manifestava en contra de l'ús per al comerç internacional d'aquesta franja de seguretat. I la població civil el que sí que ha fet ha sigut tallar aquesta carretera, que no era ni un pas del mur de separació, va tancar la carretera per on circulaven els camions i hi havia el pas de comerç del Marroc per protestar aquest pas il·legal i reclamant que es celebri el referèndum que es va acordar en l'alto el foc, que han passat 30 anys i encara estan esperant poder-ho celebrar. Des d'aquí volem donar veu als saharauis, a més de recolzar el poble saharaui en la seva lluita. L'entitat alerta també de la situació als camps de refugiats, des d'on cada any provenen una desena de nens i nenes que passen les vacances a Terrassa, una campanya que aquest any s'ha anul·lat per la Covid-19. La mayoría de los niños que venían eran repetidores. Habría uno o dos nuevos, pero la mayoría eran repetidores. Y bueno, lo único que hemos hecho es comunicarle a la familia, reunirnos con la familia, comunicarle que este año no podía verlo por el problema del COVID. Des del segle XIX, el Sàhara Occidental estava ocupat per Espanya. Als anys 70, Marroc i Mauritània es van repartir el país, però el Marroc va iniciar una ocupació militar que va obligar els saharauis a fugir i instal·lar-se en campaments a Argèlia. Des de fa 30 anys que el país de l'oest d'Àfrica espera la celebració d'un referèndum sobre la seva autonomia del Marroc.